Maneig saludable de l'equipatge. Sempre que viatgem, és important conèixer com hem de gestionar l'equipatge i quin tipus de maletes, motxilles o bosses són les més adequades per transportar les nostres coses. A més, segons el mitjà de transport, hem de considerar què portarem i on. Les maletes més adequades són les que tenen quatre rodes, que llisquen al nostre costat a l'hora de caminar. Les de dues rodes, en canvi, comporten més pes del qual estirar, cosa que, segons la mida, podria provocar-nos lesions per sobrecàrrega tant a l'espatlla com al colze. També és fonamental dur a terme correctament la maniobra per col·locar els embalums al maleter, als compartiments del tren o de l'avió. Tots són accions que suposen carregar i elevar pesos a diferents altures, que pot causar-nos mal d'esquena i d'espatlles. Per evitar lesions quan aixequem maletes de terra, ho farem tenint-les tan properes al cos com puguem, flexionant sempre els genolls i mantenint una obertura de braços que no superi els 35 graus sobre el pla frontal. Si les hem de deixar per sobre de les nostres espatlles o cap, haurem de considerar bé la seva grandària i pes. Si cal, serà millor comptar amb l'ajuda d'algú per evitar lesions agudes a l'espatlla, al coll o la zona lumbar. Si portem motxilla, és important que la mida sigui l'adequada perquè s'acopli completament i correctament a la nostra esquena i que les corretges s'adaptin bé sobre la zona anterior de les nostres espatlles. També ens l'acordarem a la cintura per evitar moviments innecessaris que podrien perjudicar-nos les espatlles i l'esquena. La longitud adequada de les corretges evitarà que quan ens carreguem o ens traguem la motxilla, ens fem mal rotant excessivament el coll o les espatlles. Si teniu qualsevol molèstia, dolor o dubtes sobre com heu de manipular o dur l'equipatge, consulteu el vostre fisioterapeuta de confiança.